Hola a tots i a totes. Us presento el màster d'Infectologia Pediàtrica de la UAB. És un màster propi que duem a terme aquí, a l'Hospital Universitari Vall d'Hebron, a l'Hospital Infantil, entre els equips d'infeccioses pediàtriques, microbiologia i medicina preventiva. És un màster que ja porta 12 edicions, un màster exitós, que ha permès formar a la majoria d'infectòlegs pediàtrics que actualment treballen en aquesta disciplina a Catalunya i en gran part també a Espanya. És un màster d'un any de durada que conté 6 mòduls. En aquests 6 mòduls teòrico-pràctics es passa per totes les àrees de la formació en infectologia pediàtrica. És un màster que enfoca la infectologia pediàtrica des d'un punt de l'hospital complex en el qual ens trobem i a part d'aquests 6 mòduls que abans comentava tindrem també 2 mòduls per realitzar un treball final de màster que és obligatori per accedir al títol. Com us comentava, és un projecte doncs, molt pràctic, molt basat en l'assistència hospitalària que duem a terme i que fins ara doncs, ha estat francament ben valorat per part de tots els nostres alumnes. Us hi convido enèrgicament, us esperem aquí a Vall d'Hebron. Una abraçada.